comentant la recepta que anem a fer ara, un guionista m'ha explicat que es veu que hi ha un estil de música coreà que es diu K-pop, que fa anys que ho peta, jo ho desconeixia. I li ha fet gràcia perquè fem pop a l'estil coreà. I diu, ah, K-pop, pop. Diem que ho farem amb estil coreà perquè ho farem amb kimchi i el primer que hem de fer és preparar aquesta col, que és una col, com veieu, eh? Mira, aquí la tinc sencera. I així de bonica. És una col xinesa. És amb la que popularment es fa el kimchi. I com veieu, té una fulla molt primeta, més ampla, i després té tot aquest llamp de penca. Es podria fer amb un altre col? Sí, però millor fer-ho amb aquesta, ja que és la que saps. I el que farem és tallar-la molt, molt petita, perquè el kimchi, les fermentacions de la col, abans n'hi havien fins i tot de 3 mesos. Avui la farem express, serà en 3 dies. Express, 3 dies. De vegades m'escriviu a les xarxes i em dieu, coi, és que sempre que hem de fer una recepta necessito 3 dies, 6 hores, 12 hores, saps? Sí, la cuina ja ho té, això. Ens hem d'esperar. Molt bé, totes aquestes parts de la penca més gruixuda, seguim tallant. I les altres, doncs, ens ha de quedar així, eh? Tallat ben finet. Aquesta també. I ara el que farem és submergir-la en una salmorra que tinc aquí darrere. Això ens ho salarà, ens ajudarà que no ens quedi tan fibrosa. I ens en començarà a activar la fermentació. La sal que hi posem són 25 grams de sal per litre d'aigua i ho tindrem submergit durant una hora, que és aquesta d'aquí. Aquí ja hi tinc la sal barrejada i tot, eh? L'aigua és freda. Això també és important. Una hora. Una col fermentada que a nosaltres ens sona molt també seria el xucrut. El que passa que, a diferència del xucrut, aquí hi posem aigua, que ara li hem de treure. Aquí. I li traurem tota. La farem un drap, sempre que sigui un drap net i tot això. I ara es tractarà d'apretar i premsar-ho tot molt bé i treure'n al màxim l'aigua que puguem. Ens acaba minvant i ens queda una miqueta amb res. Quan fas el xucrut, per exemple, que només ho fas amb la sal sola i vas fent això que estic fent, treu també la propa aigua, així, de vegetació. I ja està. I aquí tinc aquest invent. Ara anirem a fer pròpiament la fermentació, que seran els 3 dies. Poso la col dins. Així. És molt important que el pot estigui esterilitzat. L'hem bullit i l'hem deixat així. L'hem deixat ben net perquè no ens agafin, saps? Ens interessen precisament els microbis que ajuden a fer la fermentació, no pas els microbis que no ens interessen gens. El taparem i fixeu-vos que no li poso un tap, ens explotaria, perquè això comença a fer uns gasos i demés, ens rebentaria. Pot ser fins i tot, hi posem el drap així i el drap aniria atrapant tot el líquid que ens pugui anar deixant anar. Però pot ser que ens acabi vessant, és a dir, que quan el deixeu aquests 3 dies, deixeu-lo en algun lloc, o bé amb paper de cuina a sota, o bé amb un altre drap, perquè no... Doncs això. Perquè no us vessi i no us quedi tot brut. 3 dies.
Ja han passat els 3 dies. Així de ràpid, tu. Escolta, aquí tinc aquest llamp de pop. Mira, quina bèstia. I el que farem és bullir-lo aquí. El que passa que abans de bullir, doncs, li haurem de posar cosetes, coses que ens ajudaran a que ens quedi molt millor. Una d'elles és, bueno, primer de tot, saber que l'aigua només és aigua sola, no hi ha sal. Hi posarem una fulla de llorer i una ceba, perquè les polpeires d'Orense a mi em van ensenyar que hi posaven sempre una ceba. D'aquesta manera es veu que la ceba té una substància que fa que el pop ens quedi més tou. I després la fulla de llorer, perquè la meva amiga, l'Anna Brutons, la gallega, em va dir que sempre hi posava això. I jo dic, clar, si ho fan, deu ser per alguna cosa. Per tant, fem-ho. I ho posem dins. L'altra cosa que hem de tenir en compte a l'hora de fer el pop és que abans l'haurem d'haver congelat, si no l'hem d'estomacar. Per no haver-lo d'estomacar, doncs el congelem. Llavors el deixes descongelar tranquil·lament i s'han trencat les fibres, és a dir, que no ens quedarà tan dur perquè el pop és molt fort. I l'altra cosa que hem de fer és com coure'l. Obrim i l'espantarem. Farem 3 immersions i després l'última, la que faria 4, és quan li deixarem a dins. Ah, i una altra cosa també molt important. Aquest estarà mitja hora, perquè hem de pensar que el pop s'ha de coure 10 minuts per quilo i seran 10 minuts per quilo de cocció, després apagarem el foc i el deixarem a dins de l'aigua de cocció, en repòs, també aquests mateixos 30 minuts. És el mateix temps de cocció que de repòs. Això que fem ara de l'escaldat és perquè la pell no es perdi, perquè la pell ara, si s'enganxa ràpid, no té aquest canvi, després no queda tot despellofat, que són aquells pops que sembla que siguin, diguéssim, un tall de carn arrebossada després d'anar d'excursió dins d'un tàper 6 hores, que l'obres i té carn, arrebossat, carn, doncs el mateix. Vinga, 3 vegades. Arrenca el bull una altra vegada i tornem. Arrenca el bull una altra vegada, 3. Arrenca el bull i última. Ara sí, mig tapo i ho deixem així, que vagi fent aquest xup-xup, allò a poc a poc. La cocció no ha de ser molt forta, sinó tot el contrari. No ha d'arribar ni fent gaires xup-xups. Mitja hora. Anem a acabar el kimchi. El pop ja m'està reposant. És molt important, l'aigua de la cocció del pop no es llença. La podem fer servir per diverses coses. Podem reduir-la i posar-la, doncs, per exemple, en un arròs. Podríem acabar reduint-la encara molt més i fer una salsa americana, però amb el suc del pop. I seria un pop a l'americana. I aquí ara el que vaig a fer, ara això ja ens ha anat agafant textura, és coure aquesta farina d'arròs durant uns 10 minuts. Em sembla que la farina d'arròs, si no, queda bé, queda crua, saps? I el gust no és gaire bo. Li hem de fer aquesta cocció. Aquí, mireu, això ja ho tenim. Però bé, ho trec, han passat 5 minuts. Aquí hi tenim, mira, això és una pasta que faig amb all confitat. Confito els alls, res, en 20 minuts ja n'hi ha prou, amb oli d'oliva, i després els trec i els aixafo i faig la pasta. Anem a afegir el picant. Això pica molt. És un bitxo, diguéssim, triturat, que pica molt. Molt. Només amb l'escalfor ja el noto.
mireu això com ens queda. I afegirem el gingebre. Així tindrem aquest punt picant, també, però a la vegada fresc. També ens ho farà tot més asiàtic. I afegirem una ceba molt enrossida que tinc aquí. Una, dues cullerades del sofregit de ceba. Remeno, incorporo. I ara li acabem de fer aquesta cocció de 5 minuts, amb el foc al mínim. Això ja ens ha cuit els 5 minuts. Molt bé. I ara hi afegirem... Oh. Aquest és aquell moment màgic, eh? I ara sabíem si ens ha sortit bé o no ens ha sortit bé. Ah, per la textura ja veig que sí. I anem a tastar-la una mica. Ens ha anat deixant aigua pròpia. És molt fresca. Ho barregem tot. I un cop ben barrejat, ho posarem en un bol. Podrem anar a acabar el pop. Perquè l'acabarem, el pop. Tot això dels fermentats, en moltes cultures... Bé, de fet, el pa seria un fermentat, el vi, la cervesa, el iogurt, els formatges... Però els fermentats els hem fet servir sempre. Més que teòricament ens ajuden a la digestió. Bé, teòricament, i en realitat ens ajuden a la digestió. Doncs ja va bé. I més quan menges una cosa com el pop, eh, que és allò contundent. Vinga, anem a buscar la bèstia. Deixem que es refredi una mica i separarem els tentacles. Ens en quedarem un. Encara n'altera una miqueta més la textura, ens ho ajuda a fer més tendre, però sobretot aquest caramelitzat, doncs l'agraïm molt. Posaré una mica més d'oli. Picarem una mica de coriandre, li posarem. Aquest plat està inspirat en un plat del Noma que varen fer, que van ser a Mèxic, que és un restaurant que a mi m'agrada molt. Jo segueixo molt el Noma i el René Redzepi, que és el seu xef, i m'agrada molt com emplata. Ell li posava barbotes, jo sí, llavors cadascú, oi? Ell no ho feia amb kimchi, ho feia amb un puré de carbassa. Però són uns grans amants dels fermentats.
tallet. Oh, ens ha quedat ben tendre. I no faré pop. Kimchi. I ara us diré si pica molt o no. Que serà que sí. Brutal. Brutal.